i el couturier amb dos alpinistes. I van ràpid, eh? Perquè són dels bons. Perquè fa un moment estaven... Ostres, poder pujar això sí que seria una meravella. Uf, com m'agradaria. Aquí tinc l'alpinista. Hola, nena. Hola. Quin dia més súper. Mira, aquí tenim el Mont Dolent. Per on hem d'anar demà? Sí. Si ho firmes, si ho podem apropar. Aquí tenim el refugi d'Argentier. I si ho firmes, Dusman. Dusman. Així podem apropar. I l'itinerari que hem de fer és aquest. No hi puja ningú per Chardonnay. Perquè mira que es puja per aquí, és fàcil. Puc, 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 ja me'n recordo, no? Cap allà, no? Marta endreçant-se la motxilla. Vaja. Estem a sota del refugi. Bonjour. Estem aquí al refugi d'Argentier, que està amb obres, però em sembla que ens deixaran quedar a dormir. Per allà... Avui no, per això. Demà. Per allà ve ja el mal temps, per això l'excursió la farem demà passat. Aquí veient els cims de la vall, i allà la moto. Hi ha dos col·legues al couturier que els hi agafarà el marron. Que bé! I aquesta és una moto, passa que ara des d'aquí no es veu, però té unes rodes a darrere per anar per sobre la neu. La neu. Sí, és una moto de neu dels anys de... Sí, a veure, sí. Continua. Si m'aixeco ja es veu. A veure... Quines rodes de fusta. Bonjour. Bonjour, madame. Bonsoir, bonsoir. Senyor, bonsoir. Bonsoir. Vas que vols saler? Je vais au refuge d'Argentière. D'Argentière. Très bien. Aujourd'hui, il n'y a pas personne. Il n'y a personne dans les couloirs. Com s'appelle le couloir? Couturier. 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 És magnífic, això. Sí. Això és magnífic. Aquí al mig, sense ningú. Mira, per aquí... Ah, per aquí es va al coll de Chardonnay. Molt bé. Sí, perquè senyor. Veus? Zut, zut, zut. Estem aquí al refugi d'Argentia. Davant de la glacera, immensa. Aquí la Marta fent unes maniobres.
Aquesta és la primera clienta del refugi. Espera't que et doni una mica la claror, si no, no sortiràs. La primera clienta del refugi d'Argentier. I com ara veureu, està... A veure, aquesta és la part que està més bé, que és l'habitació. Aquesta està bastant bé, aquesta part d'aquí. Una escala aquí al mig. I és la zona més calenteta del refugi. A baix hem fet un superet a 0 graus, ni fred ni calor, però hem sopat de fàbula. Aquesta part està bastant bé, ja? Podem dir que està bastant bé. Aquí veiem les muntanyes des de dins del refugi. Bueno, aquí hi ha una serra. Això és la calefacció que ve. Sí. I aquesta zona està molt calenteta, perquè d'aquí dalt està sortint allà calentet. Aquí tenim aïllant del grup Auralita, més eines, moltes eines. Mira, la Marta ha trobat unes revistes, mira, muntanyes, verticals. Bé, ja estem aquí, pujant cap a la Guilla d'Argentier. Quants metres estem, ara? Ara t'ho diré. Aquí tenim uns magnífics cèrecs. Anirem a vorejar la glacera per allà darrere. I amunt! Ja veiem el nostre objectiu. Està una mica lluny encara. Ja veurem si arribem. Ja està. Alpinista favorita. Hola. Hola. Estic mirant que quan arriben a la desapareixen. No passen pel mig. Ah, no? No. On són els que ja han pujat? No veig. Marta, aquí amb una transició. Ha millorat molt en aquest aspecte. Estem aquí a la Rimaia. Aquí deixarem els esquís perquè això ja és per màsters. I amunt.
Elena. Aquest és el